Aquesta simulació que hi ha aquí és un barracó dels que de Mauthausen o d'EBC o de Auschwitz, allà on vulgueu, i no és exactament igual, evidentment, però sí que té unes similituds, no? Dins d'aquest barracó hi han uns quants elements. Un, que és el darrere meu, que són els 186 esglaons de la pedrera de Bernergraben de Mauthausen, on els deportats doncs pujaven en els 186 esglaons amb una pedra de 40 quilos a l'esquena. Se'n deia l'escala de la mort perquè, evidentment, aquesta escala, doncs, els deportats, doncs, els que no podien, defallien i caien a baix d'aquesta pedrera que hi havia aquí, que tenia una alçada considerable, no? I aquí va ser el camp on molts catalans i molts espanyols van anar a morir, i aquest element ha sigut un element bàsic de la meva feina i que ha estat presentat en moltes altres exposicions com Literatures de l'Exili. Justament la imatge que hi ha de les escales dels 186 esglaons jo el vaig agafar del llibre de la Montserrat Roig. El llibre de Montserrat Roig va ser un referent a Catalunya i a Espanya del que va ser això. Va ser una jugada fortíssima d'una persona potent i molt radical, capaç de tirar endavant amb uns temps molt difícils el que va ser parlar justament d'aquesta memòria. Dins d'aquest mateix bloc dels làsers de Mauthausen, doncs, per exemple, hi ha un banc dins d'aquest mateix barracó en el qual posa Nur für Arier, que això va ser un element de discriminació del règim nazi que va posar per tota Europa als parcs públics de tota Europa. Aquesta és una peça d'aquest banc que jo he fet d'altres indrets, i sempre recupero un banc de la ciutat on es fa l'exposició, un banc del carrer, un banc encara del que la gent pot anar a seure, i poso justament aquesta inscripció que vol dir Nur für Arier, que és només per aris. Hi ha un barracó, hi ha les escales de Mauthausen, hi ha el banc de Nur für Arier, però hi ha també un vídeo filmat el 2005, que va ser el 60 aniversari de l'alliberament dels camps de Mauthausen, on es va filmar a Mauthausen, Gusen, Ebensee, el castell de Harheim, on doncs deixa palès una miqueta una mica la crítica també al que són els camps d'extermini nazi. I al costat també hi ha uns altres elements, que aquests provenen del fons fotogràfic de la Pilar Aymerich, que són justament tots els negatius que van fer, que estan a aquesta banda dreta meva, amb Francesc Boix, de tot el que va ser l'interior dels camps d'extermini nazi que van estar guardats i que s'han dipositat per primera vegada, jo crec que per primera vegada a Barcelona, tots en conjunt aquí amb aquesta exposició. Com que la meva feina és una feina de treball sobre l'oblit i la memòria i la pèrdua de moltes coses, doncs aquesta instal·lació anava dins del que jo faig, a la feina que jo faig. I retornar de nou amb aquesta exposició comissariada pel Manuel Guerrero a parlar de, jo que sé, del que va ser el feixisme, em sembla en aquests moments molt adient, perquè hi ha un feixisme quotidià que ens envolta, que realment fa patir una mica.